Dissabte a la tarda, en el marc de la tardor als Horts, tocava un taller per aprendre a elaborar una crema hidratant mitjançant una destil·lació amb olis i plantes de l'entorn, amb la tècnica dels Horts Comunitaris i Ecològics Sara Camps. Bueno, avui fem un taller dintre del que és la tardor als Horts i farem una crema hidratant amb una destil·lació de romaní i llavors ho barrejarem amb olis vegetals i un altre vegetal que és l'aloe vera. Bueno, ens serveix doncs, per hidratar la pell, sobretot, com a antivírica, perquè té propietats antivíriques, el romaní. També hi posarem un oli essencial que ens serveix com a protecció també durant la nit per la pell, regenerador celular, i per l'acné també va bé, com a mascareta capilar també aniria bé, bueno, té diverses propietats. Aquesta activitat, prevista per un màxim de 20 persones, ha tornat a ser tot un èxit, ja que, novament, s'ha presentat gent que no estava apuntada. El proper cap de setmana es tanca aquest cicle de tallers de tardor amb l'elaboració d'un ungüent respiratori. Sí, doncs una vegada més, superant les expectatives de participació, la veritat és que bueno, ens fa estar contents, no?, que són tallers que potser al principi costaven més d'omplir i ara doncs, més aviat és el contrari, que tenim molta més gent de l'esperada i avui doncs, el segon taller als Horts, aquí dels Horts Comunitaris, de la tardor als Horts, avui realitzen una crema de tant doncs, amb plantes que es treuen d'aquí mateix, de plantes doncs, medicinals i d'aquí dels Horts Comunitaris mateix, i la setmana que ve, doncs, pels que estiguin interessats, serà l'últim taller d'aquesta temporada de la tardor als Horts i en aquest cas es farà un ungüent respiratori. I avui doncs, va a càrrec de la Sara Camps, doncs, que és la tècnica agrícola que tenim aquí habitualment en els Horts Comunitaris, i la setmana que ve repetim amb la Laura Beguer d'Ohana Salut Integrativa. Llavors, animar tothom a aprendre doncs, a utilitzar les plantes que tenim al nostre entorn doncs, per cuidar-se i tenir doncs, cura de la salut. Recordem que per poder planificar els tallers és necessari inscriure's prèviament i reservar plaça, trucant al 972 25 01 65 de dilluns a divendres de 9 a 2. Els tallers són gratuïts.